El fum que estan veient vostès no és boira, és fum de les bengales que acostumen a portar els suporters dels equips, dels dos equips italians que avui estan sobre la gespa. Tenint en compte que en el futbol italià aquestes últimes jornades hi han hagut molts incidents a causa dels petards. Recordem que tres partits han estat donats com a guanyadors a l'equip que havia perdut, concretament per 0-2, a causa de llançaments de petards a la gespa. I poden veure el Nàpols vestint amb samarreta blava i pantalons blancs, l'Inter de Milà, el Milan, en aquest cas, en la seva tradicional samarreta vermella i negra. Quan hi ha hagut falta, la primera falta del partit favorable als interessos del Milan. Per picar la falta, Tassotti mira la col·locació d'algun dels seus companys, xuteja amb la cama dreta, la pilota traspassa la línia divisòria del tren de joc, vol saltar amb el cap Colombo, finalment també Franchini guanya la pilota al Milan per l'acció de Evani. Ha deixat la pilota al cercle central per Maldini. Endarrerint, quan hi ha falta de Filardi, recull la pilota dorsal 2, Tassotti. L'àrbitre del partit, el senyor Luigi Agnolin, de 45 anys, no ha indicat la falta. I ara sembla que es torna a repetir aquesta circumstància. Colombo i porta la pilota. I Diego Armando Maradona, dorsal 10, capità del Nàpols, que es queixava de la falta que havia rebut. I atenció, perquè el Nàpols no ha vingut sol al Giuseppe Meazza. Molts aficionats estan juntament amb l'equip de Nàpols. Podem dir que precisament aquí a Milà hi ha una de les penyes més importants. Es tracta del Milano Azzurra, que compta amb gairebé 4.000 o 5.000 aficionats. S'ha dit que el Nàpols té 457 penyes i moltes d'elles estan aquí a Milà. Per tant, podem comptar que uns 20.000 espectadors que avui hi ha aquí al Giuseppe Meazza són aficionats del Nàpols. I si el Nàpols té seguidors a tota Itàlia, també en té forces al Milan. Concretament, i curiosament, on té més seguidors al Milan és possiblement a la zona del sud d'Itàlia. Recordaran vostès el partit que el Milan va jugar contra l'Espanyol a l'estadi Via del Mare, a Lecce, on concretament l'equip rossonero, l'equip vermell i negre, té una penya força nombrosa. Ha guanyat la pilota al Nàpols. És ara Ferrara qui ha comès la falta sobre Colombo, qui la veiem repetida, Ruud Gullit en la repetició empenyent a Bagni, i la falta a la qual fèiem referència. Les imatges altra vegada en viu. Recordin que aquest partit s'ha disputat avui al migdia al vell estadi de San Siro, l'actual Giuseppe Meazza. Quan hi ha la primera jugada d'atac del Milan, se'n va per l'esquerra Evani. Volia guanyar la pilota abans que aquesta es perdés per la ratlla de fons, però no ho ha pogut fer. I atenció al Nàpols, que afronta aquest partit com a líder en aquests moments de l'Scudetto, imbatut després de 12 jornades disputades. El Nàpols ha aconseguit molt bons resultats aquesta temporada. Fora de casa, dels 6 partits que ha jugat, n'ha guanyat 3, n'ha empatat 3 i no n'ha perdut cap. Per tant, en aquests moments és primer de la classificació contra un Milan que a casa precisament no ha tingut molt bons resultats, ja que ha guanyat 2 partits, n'ha empatat 1 i n'ha perdut 2, encara que aquest segon partit que ha perdut va ser a la jornada 11, concretament el partit Milan-Roma, que va guanyar el Milan, però a causa del petard que va caure a la gespa, concretament el porter Tancredi, es va decidir que la victòria fos per l'equip visitant per 0-2. Quan hi ha hagut ara jugada de Colombo, ha pogut atrapar sense dificultats el porter del Nàpols, Garella. Aquest és Colombo, dorsal 4. Garella obrint joc amb la mà cap a l'esquerra per la posició de Franchini. És qui porta la pilota encara a camp del Nàpols. Passada en profunditat. I escoltin els crits dels seguidors del Milan, que com tots vostès saben, comparteixen aquest estadi del Giuseppe Meazza amb l'Internazionale Calcio de Milà, l'altre equip de la ciutat capital de la Toscana italiana. S'ha de dir que aquests dos equips que avui tenim jugant a la gespa del Giuseppe Meazza tenen una cosa en comú, és a dir, que tots dos han estat eliminats de les competicions europees per conjunts espanyols. Recordin que el Milan va ser eliminat per l'Espanyol, mentre que el Nàpols, en la primera eliminatòria de la Copa d'Europa, va caure davant el Real Madrid. Quan portem 4 minuts i mig de joc de la primera part, falta favorable als interessos del Milan, la pilota al cercle central. Ha pogut tallar finalment Ferrario, la pilota encara en possessió del Nàpols, a camp propi, Maradona, amb el braçalet de capità. Passada avançada per Maradona perquè la pugui aprofitar Filardi. No hi arriba tampoc Rènica, i és finalment el porter
Galli, el titular de la selecció italiana, un home que va molt bé per alt, i ha pogut atrapar la pilota. Ruud Gullit, ja camp del Nàpols, amb una jugada que en ell és característica. Continua Gullit, perd la pilota, la guanya el Nàpols, torna a recuperar el Milan, ara per l'acció de Donadoni. Atenció, cap de Ruud Gullit, i refusa a la mitja volta Filardi. Com estem comprovant en aquest temps que portem fins ara de partit, els dos equips han sortit obertament a l'atac. És difícil veure un partit d'aquestes característiques en el futbol italià, que, com vostès saben, els equips acostumen a ser sempre defensius, tenen sempre molts homes al darrere, però en aquesta ocasió veiem els dos equips obertament a l'atac, amb una gran pressió en el centre del camp i els homes de la davantera intentant aconseguir arribar a les pilotes llargues que els envien des del centre del camp. Parin atenció a aquest partit perquè l'espectacle promet ser d'allò més interessant, sobretot per aquesta circumstància. Ni el Nàpols ni el Milan són, com deia el nostre company Joan Valls, dos equips que es caracteritzin pel joc defensiu. Al contrari, el Milan justament no acostuma a fer el catenaggio. I això precisament es produeix pel fet de tenir homes com Ruud Gullit o Marco van Basten, que avui no és en l'alineació titular de l'equip que entrena Sacchi, perquè aquests dos jugadors són, sobretot, netament ofensius. Porta la pilota al Nàpols, per acció de De Napoli, cap a Diego Armando Maradona. Intenta prendre-li la pilota a Donadoni. Maradona cau per terra, falta clara que ha comès el Milan. Una falta molt clara d'Ancelotti, un jugador molt tècnic, però que de vegades té aquestes entrades, que com poden veure, aquí veiem ara la repetició, són molt fortes. L'entrada a Maradona, ara apareixerà Ancelotti, i aquesta entrada que fa caure Diego Armando Maradona. Carlo Ancelotti és un centrecampista que pot incorporar-se amb facilitat a l'atac. És l'home que ha jugat més partits internacionals del Milan. I l'abraçada esportiva d'Ancelotti amb Diego Armando Maradona. Ancelotti ha jugat 183 partits a primera divisió i fins ara ha fet 12 gols. És un home de 28 anys que mesura 1,79 m i pesa 71 quilos. Portem 7 minuts de joc d'aquesta primera part. El resultat en el marcador és d'empat a 0 gols. Partit corresponent a la 13a jornada que s'ha disputat aquest migdia a l'estadi San Siro, quan ha recuperat la pilota el Milan. Cop de cap del centre del camp del Nàpols i posició en fora de joc de dos homes del Nàpols, com han indicat els línies que assisteixen al senyor Luigi Agnolin, l'àrbitre del partit. Quan Ruud Gullit inicia jugada per l'esquerra de punta atacant del Milan, ha perdut la pilota més enllà de la ratlla de fons. Aquest home que, com hem indicat, ha estat protagonista de les informacions esportives de la setmana que acaba de quedar endarrere. El Nàpols juga Bagni, un home que es caracteritza sobretot per la duresa en el seu joc. Bagni obrint cap a l'esquerra per Ferrario. I xiulets a la graderia del Giuseppe Meazza pel joc ara conservador que està fent el Nàpols. De Napoli, traspassa línia divisòria del tren de joc per l'esquerra a la rotllana central. Deixa per Giordano. Busca la col·locació d'algun company, passada en profunditat perquè la pugui aprofitar Francini. No hi arriba. I és finalment Giovanni Galli, el porter del Milan, qui pot atrapar la pilota. Milan obrint ara les seves línies, posa la cama a Careca, un dels dos estrangers del Nàpols. Ancelotti ha obert joc ja, traspassant la línia divisòria del terreny de joc al Milan. Pietropaolo Birdis. Tassotti sobre Colombo. Colombo, combinació amb Ancelotti. Ancelotti, llançament de Tassotti. No hi arriba Ruud Gullit i pot refusar el perill la defensa del Nàpols, que és qui porta la pilota per l'acció de Careca. Posa la cama Evani, dorsal 11. Ha fet falta Evani sobre Careca. És aquest jugador que tenen al centre de la imatge. I la pilota altre cop en possessió del Milan. Tassotti, lateral que té molta mobilitat per la banda dreta. Centrada, Tassotti, no hi arriba. Donadoni i atrapa el porter Garella. Obert joc ja cap al seu lateral. En aquest cas per Filardi, sobre De Napoli. Francini. Talla el Milan, recupera pel Nàpols Giordano. De Napoli, Maradona que centra cap a la dreta i fora de joc, quan ara hi ha xut que pot enviar al fons de la xarxa
ha aconseguit el primer gol del partit, minut 10 de joc de la primera part. Careca, semblava que Careca es trobava en posició de fora de joc. La imatge següent ens podrà aclarir la col·locació de Careca, que ha pogut aprofitar la centrada de Maradona. Aquí veiem la passada llarga de Maradona, veiem com Colombo, al centre de la imatge, alça la mà reclamant el fora de joc. Des d'aquí podria semblar que Careca es trobava en posició de fora de joc. Veurem si el realitzador de la televisió italiana ens ofereix una altra imatge. Aquí la tenim. I aquí s'observa clarament com Careca és en posició correcta. Observin com quan arrenca la pilota, Careca és encara en posició correcta. El llançament de Careca pel damunt del porter del Milan, Giovanni Galli. Careca, que està fent una bona primera temporada a Itàlia. Va costar 360 milions de pessetes i fins ara, dels 12 partits que ha jugat, ha aconseguit 4 gols. Aquest és el quart gol que aconsegueix en la lluita per l'Scudetto. I aquest és Ruud Gullit, que tenia ara una oportunitat clara. Es queixaven els jugadors del Nàpols que hi havien hagut mans d'algun dels jugadors del Milan. Minut 12 de joc de la primera part. Resultat en el marcador, 0 gols a 1, favorable al Nàpols. Hem de dir alguna cosa més de Careca, perquè a més de Careca, perdó, Careca és un altre jugador, perquè es tracta d'un home amb molta empenta, un home que fins i tot és molt polèmic, sobretot per les seves expulsions que ha tingut durant la seva carrera. L'última precisament va ser quan, atenció, aquesta jugada no, la pilota surt fora, l'última, com dèiem, va ser contra la Roma, en un partit que va donar un cop de cap a un contrari, agressió, segons l'àrbitre, i per tant se'n van anar als vestidors abans d'hora. Colombo ha estat el protagonista d'aquesta jugada d'atac del Milan. L'encarregat de xutar el corna serà Ebani, a l'esquerra de la porteria de Garella. Ebani mira la situació dels seus companys per una possible rematada. Tres homes del Milan a l'interior de l'àrea petita. Xuta Ebani, ha tocat Colombo, també Bagni. I quina oportunitat més clara ara per Ruud Gullit i Pietro Paolo Birdis. I també per aquest home, pel dorsal 2, Tassotti, el lateral que ja hem dit, juga molt avançat per la banda dreta de l'atac de l'equip que entrena Giovanni Sacchi. I atenció a aquesta victòria momentània del Nàpols, perquè en 13 jornades aconseguiria 23 punts i quedaria ja una distància més que considerable del Milan, que en aquests moments té 16 punts. Per tant, si el Milan vol aconseguir un bon resultat en aquesta lliga, després de ser eliminat de la Copa de la UEFA, doncs haurà d'aconseguir remuntar aquest partit, que per ara, segons el que estem veient, és una mica difícil. El Milan no ha començat massa bé la lliga italiana d'aquest any, tot i que, com ja hem indicat, ha fet un joc més d'atac que d'anteriors temporades. Atenció a Maradona, centrada de Maradona sobre Giordano, i la pilota que arriba sense dificultats a mans del porter Galli. Giordano reclamava falta, l'àrbitre Luigi Agnolin no ha indicat res. Contraatac del Milan. Colombo per Ruud Gullit, atenció a Gullit. Atura la pilota, a la mitja volta, centrada sense escaire, i el llançament de Pietro Paolo Birdis, que surt desviat per damunt el travesser de la porteria. En aquesta jugada acaba de demostrar Gullit el per què aquest any ha estat considerat el millor jugador d'Europa. Recentment, concretament, dimarts passat, li va ser otorgat aquest trofeu. Vegin la centrada i com finalment Birdis, màxim golejador la temporada passada en el Milan i també de tot l'Scudetto, ha rematat la pilota fora. Però Ruud Gullit segurament tindrà moltes coses a dir durant aquest partit. Pietro Paolo Birdis té 30 anys, és l'home més veterà del Milan i, com dèiem, amb 17 gols, l'any passat va ser el màxim golejador de la lliga italiana. Un dels seus defectes, però, és potser que tingui una moral molt feble. Molts dels entesos en futbol italià critiquen aquesta característica de Pietro Paolo Birdis. Hem vist el llançament d'Ebani. Com acaba de dir el nostre company Josep Lluís Merlos, efectivament Birdis és l'home més veterà d'aquest equip del Milan. Un Milan que s'ha reforçat moltíssim, que en 2 anys Berlusconi ha invertit més de 6.000 milions de pessetes en aconseguir fer fitxatges importants, però tots aquests fitxatges han estat d'una mitjana de 23 i 24 anys. Recordem que, per exemple, Gullit en té 25, és a dir que aquest equip, si aquest any no aconsegueix l'Scudetto, doncs té un futur molt bo per davant. Out favorable al Milan. El serveix Colombo, busca la posició de Ruud Gullit, atura la pilota amb el tou de la cama. Se'n va Ruud Gullit i ha rebut falta clara per part de Ferrara. Per picar la falta, Colombo planta la pilota al terra, encara que serà finalment Donadoni qui xuti aquesta falta. Molt a prop seu, Franchini. I l'àrbitre indica que s'ha de repetir el llançament de la falta
atès que Donadoni s'havia anticipat a la indicació del senyor Luigi Agnolin. Donadoni, doncs, dorsal 7, és qui xutarà aquesta falta. Quan portem ja més d'un quart d'hora de joc de la primera part. Xuta, finalment, el Milan i atrapa sense dificultats el porter Garella al llançament d'Ancelotti. Dorsal 8. S'ha servit ja de porta la pilota al cercle central. La toca el capità del Milan. Guanya el Nàpols, Colombo. Birdis, obrint joc per Rutgullit. Passa la pilota entremig de dos contraris. No hi arriba Filardi, finalment sí que ho fa. Filardi per Rènica. Al darrere Rutgullit. Intenta guanyar la pilota Careca. I l'out favorable. La falta favorable al Nàpols. Posa la pilota en moviment de Napoli. Ha tallat sense massa contemplacions el Milan. Donadoni. Sobre Maldini, avançant a camp del Nàpols. És ara Bagni. I l'àrbitre ha donat la falta. Bagni, que es queixa de la possible puntada de peu al genoll. Ho poden veure. I per picar la falta, preparat Rènica. Xutejar la falta cap a l'esquerra sobre la col·locació de Filardi. Encara camp propi. Es passa a línia divisòria del tren de joc per l'esquerra, marcat per Birdis. Colombo posa la cama. Recupera pel Nàpols Giordano. Intenta córrer Ancelotti. Sense aconseguir realitzar el seu propòsit. Guanya la pilota ara Colombo. Baresi. Al cercle central Ancelotti. Cap a la dreta sobre Tassotti. Dorsal 2, obrint en profunditat per Colombo. Puja per la dreta la punta atacant. Vol centrar Colombo. Es topa amb el cos d'un defensor. Finalment és Tassotti. Encara Tassotti va a buscar la pilota. A la mitja volta refusa la defensa del Nàpols. Cop de tacó de Giordano. És aquest que no hi arriba per salvar la passada del seu company. Servirà l'out Ancelotti. I atenció a aquestes últimes jugades que hem pogut veure, sobretot el gran treball que està fent un home, concretament Angelo Colombo, de 26 anys, el pulmó de l'equip, un home que hem pogut veure que està a tots llocs, defenent, atacant i en el centre del camp. Atenció a aquesta jugada, puja per la dreta a la punta atacant Maldini. No hi arriba finalment, pilota ha traspassat la ratlla de fons. Hi havia posició incorrecta dels davanters del Milan. Servirà de porta Garella. Planta la pilota al terra, portem ja gairebé 18 minuts, 19 pràcticament de joc d'aquesta primera part. Recordin el resultat 0-1 des del minut 10, gol de Careca. Quan ha guanyat la pilota el Milan. Atenció a Colombo, per la dreta la punta atacant no hi arriba. I per tant, doncs, servirà de porta Garella. Claudio Garella, porter del Nàpols, que té 33 anys. Sí, i un home, aquest home veterà, que precisament es diu, es rumoreja a Itàlia, que té un precontracte precisament amb l'equip que avui té al davant, amb el Milan. Acaba contracte el 89 i el Nàpols estava a punt de fitxar Zenga, però com saben tots vostès, Zenga acaba de fitxar altre cop pel seu equip per l'Inter. Quan atenció, que hi ha gol de Colombo. Gol de Colombo en el minut 19, jugada personal de Rutgullit. Aquí veiem l'alegria dels tifosi seguidors del Milan i Arrigo Sacchi, l'entrenador de l'equip local. La jugada l'ha feta Rutgullit i finalment Colombo en el minut 19 ha pogut establir l'empat a un gol en el marcador. Observin a Rutgullit. Una combinació entre el millor jugador d'Europa d'aquest any i l'home que precisament aquest partit està destacant més, Colombo, un jugador que precisament va arribar al Milan procedent de l'Udinese l'any 85. Ha jugat fins ara 92 partits
a primera divisió i aquest és el seu desè gol. És, com dèiem abans, el pulmó de l'equip, un home molt resistent i d'unes condicions físiques realment impressionants. A més, és l'home, diguem, que posa l'humor en els vestidors de l'equip milanès. Quan hi ha hagut falta en un lloc perillós, perillosíssim pels interessos del Milan, es queixa Careca de la trompada que ha rebut a l'esperó, i dèiem que la falta es produeix en un lloc ideal, sobretot perquè la xuti Diego Armando Maradona. Aquí veuen els autors dels dos gols. Pel Nàpols obre el marcador Careca en el minut 10 i Colombo ha situat l'empat 9 minuts més tard. Xutarà, com podem veure, Maradona, precisament un home que aquesta setmana ha tingut molta polèmica perquè va arribar ahir mateix de l'Argentina sense entrenar, està jugant aquest partit. També ha tingut moltes crítiques Careca perquè va arribar divendres quan es presentava aquest partit tan transcendental contra el Milan. Gali preparat a la porteria. Pel llançament que farà Diego Armando Maradona, la falta es produeix a uns 7 metres aproximadament davant de la frontal de l'àrea gran del Milan. Xuta Maradona i fora, per poc, a l'esquerra de la porteria del Milan. Gali ha alçat les mans, els braços, per deixar constància que ell no havia tocat la pilota i que, per tant, serà servei de porta favorable al Milan. De tota manera, una bona estirada de Giovanni Gali, un home de 29 anys, internacional, encara que no ha tingut gaire sort, perquè molt pocs partits internacionals ha jugat fins ara, ja que es troba, diguem, a l'ombra de Zenga, el porter de l'Inter, quan sembla que tenim una petita interrupció. Tornem a tenir altre cop la imatge. Estàvem parlant de Gali, un home que va costar 500 milions de pessetes al club milanès. I atenció, jugada de Ruud Gullit, pot deixar endarrere cap a Colombo. Centrada de Colombo, buscant el cap, i quina aturada ha pogut fer, quina aturada ha pogut fer Garella, i l'oportunitat posterior d'aquest home, de Pietro Paolo Birdis, dorsal 9 del Milan. Observin un altre cop en la repetició l'oportunitat clara que ha tingut el Milan. Aquí veiem el cop de cap, l'aturada sensacional de Garella, i Birdis, com pot connectar l'esfèrica amb aquesta posició tan forçada que finalment la pilota toca el travesser de la porteria del Nàpols. Gran actuació de Claudio Garella, un home que també és molt polèmic, en aquests moments està barallat amb la premsa, no fa declaracions, i un jugador que fa parades com les que hem vist en aquest moment, fa aturades com les que hem vist en aquesta oportunitat, però que també té grans errades. És, per exemple, podríem comparar una mica a Tommy Nkono, un home que és una mica irregular, encara que és capaç de salvar un equip amb les seves aturades. Veurem si al llarg d'aquest partit Garella aconsegueix aturar, com ha fet en aquesta jugada, les pròximes accions dels davanters rivals. El partit de moment té força qualitat, hem pogut veure ocasions de perill sobre la porteria de tots dos equips, i el resultat, recordin, empat a un gol des del minut 19. Ha pres la iniciativa en el marcador del Nàpols per acció de Careca, aprofitant la passada de Maradona, i 9 minuts més tard, en el minut 19, Colombo, que és aquest jugador que tenen imatge, ha aprofitat la jugada creada per Ruud Gullit. La pilota al cercle central per Evani. Obre cap a l'esquerra la posició de Maldini. A la mitja volta pot aprofitar Colombo, no hi arriba. Atenció, Birdis. Birdis intenta trobar el forat entremig d'un bosc de cames. Continua Birdis. Xutarà Birdis amb la cama esquerra i gol! Gol de Pietro Paolo Birdis. Minut 24 de joc de la primera part. Milan 2, Nàpols 1. Quina jugada més bonica de Birdis. L'alegria d'Arrigo Sacchi, dels seguidors del Milan, dels tifosi locals, i una errada claríssima de marcatge de la defensa del Nàpols. Observin aquí Birdis com s'ha desfet del marcatge dels seus rivals i com Ferrara a punt ha estat de posar la cama per interceptar la trajectòria de la pilota. Un gol característic de Birdis, un home que aquesta temporada ha aconseguit 4 gols, 75 en tot el seu historial en la primera divisió, en 280 partits jugats. Va debutar primera en el Cagliari la temporada 74-75, 77-78 va anar a la Juventus, després va passar a l'Udinese, i finalment la temporada 84-85 va fitxar pel Milan. La temporada passada, com ja hem comentat anteriorment, va aconseguir 17 gols, màxim golejador de la primera divisió italiana. 2-1, el resultat en el marcador del vell estadi de San Siro, un resultat difícil de veure, sobretot en la competició de futbol italiana,
en la qual els gols són tan cars de veure. I atenció a aquesta jugada d'Ancelotti. Ha pogut tallar la defensa del Nàpols, enviant la pilota a corna. Està vivint moments de perill ara la porteria del Nàpols. La pressió del Milan és cada cop més insistent i encara una nova oportunitat pel Milan, que té homes que per alt i de cap, com per exemple Ruud Gullit, són excel·lents. El Nàpols ha comès potser l'errada amb el gol a favor de donar l'iniciativa al Milan. Volia conservar potser aquest gol d'avantatge i ha vist com no ha pogut suportar aquest domini que en aquests moments està efectuant el Milan. Atenció, que bloca Garella. Després de la combinació que havia creat Donadoni, Garella ha atrapat sense dificultat. Xuta amb la cama dreta, posa la pilota en moviment, cau al cercle central, intenta guanyar-la Careca. L'esfèrica es perd més enllà de la ratlla que limita l'amplada del terreny de joc. I per servir l'out, preparat Baresi, el capità del Nàpols. I atenció, perquè el Milan no es nota en el Milan l'absència de Marco Van Basten, un jugador que juntament amb Gullit va arribar aquesta temporada al Milan. Marco Van Basten, com saben tots vostès, va ser operat de la seva cama i en aquests moments pràcticament es pot dir que la temporada ha acabat per ell. Fins i tot es rumoreja que, a pesar que té contracte fins l'any 1989, no continuarà la pròxima temporada en el Milan. Sembla ser que volen, el club milanès vol fer fitxatges, sobretot s'ha fixat en la Bundesliga, concretament en un home. Es tracta d'Olaf Ton, el jugador de l'Stuttgart. Marco Van Basten ha estat un home que ha tingut sobretot problemes d'adaptació al llarg de la seva estada al Milan. Quan hi ha jugada novament de l'equip local, és Tassotti, centre, busca el cap de Ruud Gullit, cop de cap i pilota el pal. Una oportunitat excel·lent per Ruud Gullit, quan portem ja 27 minuts de joc de la primera part i Gullit ha tingut en aquesta acció l'ocasió més clara del partit per augmentar la diferència favorable a l'equip que entrena Arrigo Sacchi. Recordin el resultat 2-1 favorable al Milan. Gullit, Ruud Gullit, que té una llarga història a pesar dels seus 25 anys. Va fitxar per 1.300 milions de pessetes pel Milan. Va començar jugant en el Haarlem. És fill de pare de Surinam. Ha jugat fins ara 91 partits va jugar en la Lliga Italiana, va aconseguir 28 gols, però precisament aquest home el va descobrir Leo Ben Hacker, quan era entrenador del PSV Eindhoven. Hi ha falta ara favorable al Milan, l'ha picat Donadoni. Cap a l'esquerra, atenció, jugada de Maldini, pot centrar Maldini directament sobre el segon pal, no hi arriba cap jugador del Milan, refusa la defensa del Nàpols. La pressió de Tassotti sobre Giordano, pràcticament sobre el banderí de corna, guanya la pilota Ruud Gullit quan hi ha falta ara. Segons que indica l'àrbitre del partit, el senyor Luigi Agnolin. Atenció, perquè el Nàpols no pot. Hem pogut veure fins i tot Giordano, el davanter centre, defensant, un home de 31 anys. Un home que té molta experiència i un gran prestigi aquí a Itàlia. Fins i tot no solament en el futbol, sinó també entre la jet set italiana. És un home molt elegant, un home fins i tot milionari, que se'l pot veure en les festes més importants que es fan a Itàlia. Maradona serveix l'out. Ho fa per Bagni. Posa la cama al Milan intentant enviar la pilota a camp contrari, però aquest home, Luigi Agnolin, àrbitre del partit, ha aturat el joc. Veurem què és el que indica. Sembla que Maradona podrà picar la falta i hem vist com en una típica trapelleria del jugador argentí aquest ha avançat la posició de la pilota. Ara l'àrbitre indica que reculi, ho fa però molt poc. Maradona ha xutat ja, atenció, sobre Bagni. Intent de penetració de Bagni, vol sortir-se'n del marcatge de Colombo. Centra Bagni, cop de cap de Maldini i la pilota que surt a corna. Per picar el corna, Giordano. I atenció a Bagni, perquè si Maradona és l'estrella de l'equip, ell és l'ànima. És un home molt volgut, molt estimat per l'afició de Nàpols. És un jugador que té 31 anys, ja veterà. Ha jugat 285 partits a primera divisió i ha fet 45 gols. Porta 4 temporades jugant en el Nàpols. Va arribar procedent de l'Inter de Milà. Contraatac del Milan per acció de Donadoni. Ha relliscat.
Pilota surt fora del tren de joc, serveix l'out Ferrara. Ho fa sobre Franchini, aquest que porta la pilota ara. Franchini cap a l'esquerra per Careca, encara camp propi. Mira la posició dels seus companys, torna Careca sobre Bagni. Franchini, Ferrara, ja a camp del Milan. La pilota controlada pel Nàpols, endarrereix per Rènica. Atenció, Ruud Gullit s'acosta a Rènica i aquest envia la pilota a mans del porter Garella. Està clar que fins ara estem veient un gran partit, un partit d'atac per un i altre conjunt i un pressing que està fent el Milan al centre del camp que no deixa pràcticament fer res als jugadors del Nàpols. Un Nàpols que estem veient com Maradona està actuant a molt baix nivell i com ja passava en el Barcelona, quan Maradona funciona, l'equip que està precisament galvanitzat al seu entorn tampoc no aconsegueix fer coses importants. Ruud Gullit, altre cop a punt de posar en perill la porteria de Garella. Quan ara Tassotti volia emportar-se la pilota per força, la guanya el Nàpols. Maradona, al cercle central, posa la cama Donadoni, recupera pel Nàpols Filardi. Avançant de nou el Milan, talla Rènica. El Nàpols belluga la pilota amb lentitud al cercle central. No hi arriba finalment Ferrara, dorsal 2, i picarà l'out Tassotti. I a més, en el Nàpols falta un home important. Es tracta de Carnevale, un jugador que està a la banqueta amb el número 16. Un home que la temporada passada va ser un jugador crucial, va aconseguir precisament el gol que va donar l'Scudetto l'any passat al Nàpols, un gol contra la Fiorentina. Aquell partit jugat a San Paolo van quedar 1-1 a la penúltima jornada del campionat. Filardi és un jugador molt ràpid, però sense experiència, té 21 anys, i no és el mateix tenir al davant un jugador com Carnevale, que té una gran experiència a la primera divisió italiana. S'ha servit la falta favorable al Nàpols. La pilota va parar a camp del Milan. La pot controlar de moment sense dificultats. Per l'acció de Maldini. I guanya la pilota Giovanni Galli, porter titular de l'esquadra azzurra. Que recordin, va ser un home que es va lesionar al Mundialet de Futbol que es va disputar en aquest estadi i que TV3 els va oferir. Quan ara és Birdis, que intenta combinar cap a l'esquerra. Birdis, altre cop, no hi arriba. I la defensa del Nàpols, conservadora per acció d'aquest home, envia la pilota a mans de Garella. El Nàpols està nerviós, el Nàpols no pot fer el seu joc tradicional, però sí el pot fer el Milan. S'ha de dir que el Milan acostuma a fer el seu joc passant totes les pilotes per les botes de Ruud Gullit. Té una defensa que vigila molt de prop els contraris, té marcadors molt bons i precisament va molt bé per alt. Tots els homes de la defensa són d'una estatura molt elevada. El centre del camp, com han pogut comprovar durant aquests minuts, és molt ofensiu i fa arribar moltes pilotes als davanters. Practica un clar 4-4-2, però sobretot a casa, hem estat veient també en moltes jugades en aquest partit, Ancelotti i Gullit acostumen a sumar-se a l'atac. En cap contrari, canvia una cosa, una mica la forma de plantejar els partits. Les dues puntes juguen molt més atreçades i col·laboren també a destruir els atacs dels equips contraris. Quan atenció, que hi ha jugada de perill. Donadoni pot centrar sobre Ruud Gullit i cop de cap de Ferrara, canvia la pilota a corna. Una jugada creada per Donadoni, dorsal 7. Aquí el veiem, a la dreta de l'atac del Milan. Atura la pilota, centra i Gullit preparat, però finalment Ferrara ha refusat la pilota a corna. Picarà el corna a la dreta de la porteria de Garella, Maldini per una possible rematada, Gullit i Colombo a l'interior de l'àrea petita. Salta finalment Birdis i amb el cap envia la pilota fora. Encara que sembla que havia tocat algun defensor del Nàpols i per tant, doncs, torna a haver-hi corna favorable al Milan. Ara hi ha tres homes del Milan a l'interior de l'àrea petita. Es pica el corna, toca amb el cap Birdis, atenció, cop de cap de Baresi. Perdó, de Galli, dorsal 5, aquí veiem la repetició, la imatge. Com toca Birdis,
Baresi que salta i la pilota que surt desviada per damunt el travesser de la porteria de Garella. Altre cop jugada d'atac del Milan, protagonitzada per Evani. Per l'esquerra, al seu davant té Filardi. Ha posat la cama i ha enviat la pilota fora del tren de joc. Serveix l'auto el mateix Evani. És ara Ancelotti. Endarreix el cercle central on es troba Filippo Galli. Avançant, ha rebut falta clara. I vegin les protestes dels seguidors del Milan per la falta que ha rebut Donadoni. És aquest jugador que hi ha per terra. Aquí veiem la repetició de la falta. Donadoni i l'ha trepitjat claríssimament el jugador del Nàpols. Falta comesa Donadoni, un home jove de 24 anys, un centrecampista molt ofensiu que moltes vegades juga d'atacant. Ha jugat 93 partits a primera i ha fet 5 gols. Va costar 650 milions de pessetes. Roberto Donadoni. La pilota a camp del Nàpols. La pressió del Milan és insistent. Atenció a Virdis. Una nova oportunitat per Virdis. Pot combinar amb Colombo i refusa la defensa del Nàpols. Però la pilota encara és viva. Evani. Centra, buscant el cap de Gullit. Cop de cap de Gullit i fora. El domini del Milan és total i de moment s'està produint una circumstància inèdita en aquesta Lliga Italiana de Futbol. Recordin que aquest partit correspon a la 13a jornada i aquesta circumstància és que el Nàpols perd un partit. Veurem si, en els minuts que resten de joc d'aquesta primera part i durant la segona, el Nàpols és capaç d'igualar aquest resultat. De moment, 2-1 favorable a l'equip local, el Milan. Atenció, ha pogut fer aquesta sessió molt compromesa. Baresi, el capità del Milan, sobre el porter Giovanni Galli. I joc brut de Careca, com acaben de veure. És un jugador amb un joc subterrani que li causa molts problemes. Ho comentàvem abans. Aquesta entrada que li ha fet per darrere el jugador del Milan no ha estat gaire ortodoxa. És un jugador que és una llàstima perquè és un gran jugador, un gran golejador, com hem pogut veure en el primer gol i únic fins ara del Nàpols. Però té aquestes coses que el consideren, a més, com un home polèmic i que perd els nervis amb molta facilitat. Falta ara de Ferrara sobre aquest jugador, Ruud Gullit. L'encarregat de picar la falta a la lateral dreta ofensiva del Milan és Donadoni. Buscarà la posició més avançada d'algun dels seus companys. Xuta Donadoni amb la cama dreta. Sobre el punt de penal, refusa la defensa. Virdis que xuta. La pilota surt desviada a la dreta. També havia intervingut Ancelotti, dorsal 8. En aquesta jugada que significa un nou corna favorable als interessos del Milan. Equip clarament dominador d'aquest partit. Veurem si pica el corna Filardi o bé, perdó, Evani o bé Donadoni. S'ha picat ja el corna, no hi arriba cap jugador del Milan. Refusa el Nàpols. Toca amb el cap Ancelotti. Ruud Gullit intenta ara arribar a sobre Garella, però hi ha hagut falta prèvia. Posa la pilota en moviment al Nàpols. Bagni, cap a la dreta. Ha tocat Filardi, en combinació amb Giordano. La pilota out favorable al Nàpols. És el mateix Giordano qui serveix l'out sobre la línia divisòria del tren de joc. Giordano per Bagni, torna Giordano, endarrerint sobre Rènica. I Rènica, des de molt lluny, endarreix per Garella, que xuta ja des de la porteria. La pilota al cercle central. Atura amb el pit Galli. I falta clara, claríssima. Indica l'àrbitre del partit, el senyor Luigi Agnolin. Falta clara, efectivament, i també domini clar en el centre del camp del Milan. Un Milan que està demostrant que sap com dominar el Nàpols, que té la lliçó ben apresa. I de continuar les coses així, seria la primera derrota en aquesta lliga, en aquest Scudetto, del Nàpols de Diego Armando Maradona. Un Maradona que, tornem a recalcar, no està fent un bon partit, està molt marcat. Per dalt no té res a fer. La defensa del Milan és molt segura per dalt i pràcticament no deixa cap opció
homes de la alçada de Diego Armando Maradona, un home que no és gens alt i que poques coses pot fer davant d'homes que superen el metre 85. Com és el cas de Ruud Gullit, per exemple. El Milan és un dels equips amb més història del futbol italià. Ha aconseguit 10 Scudettos, l'últim precisament l'any 1979. Dues Copes d'Europa, dues Recopes, 4 Copes d'Itàlia, una Copa Intercontinental. I que aquest any, a la competició europea, la Copa de la UEFA, ha estat apartat de la lluita per l'Espanyol, després que el Milan, recordin, hagués eliminat l'Sporting de Gijón. Jugada de Ruud Gullit. I la pilota finalment que surt a la dreta a la porteria de Garella. I no podem citar tants èxits del Nàpols, perquè el Nàpols només ha guanyat 3 copes, la primera l'any 62, curiosament quan estava a la segona divisió, la segona l'any 76 i la tercera el 87, que precisament va aconseguir les dues competicions, la Copa i l'Scudetto, el primer, la temporada 86-87, la primera vegada que un equip del sud aconseguia guanyar el títol de primera divisió, quan, atenció, una bona jugada, una rematada de Gali, que Garella ha enviat a corna. Ha estat Filippo Gali. Defensa que va néixer el 1963. I per tant, doncs, 25 anys. Aquí veiem l'acció de Gali, que ha forçat el porter Garella a estirar-se d'allò més. Quan ara la pilota la guanya Colombo, torna a penjar Maldini. Està Tassotti sobre Gali, autor del darrer llançament del Milan. Continua Tassotti, atenció, Tassotti se'n va per la dreta, posa la cama encara Tassotti, Colombo que xuta molt desviat a la dreta de la porteria de Garella. Està fent un gran partit Colombo, l'autor de l'empat a 1. Ara mateix el resultat, recordin, 2-1 favorable al Nàpols. I atenció, perquè la defensa de l'equip de Maradona està passant per molts problemes. Es nota l'absència de Giuseppe Bruscolotti, l'ànima d'aquesta defensa, a pesar que té 36 anys, però és un home amb molta seguretat, un home amb molta experiència, un jugador d'un metre 80, que compleix aquesta temporada la setzena. 16 anys porta en el Nàpols, un club en el qual va arribar la temporada 72-73, procedent del Sorrento. Ha jugat 390 partits a primera divisió. I els seus companys, precisament pels 36 anys que té, l'anomenen l'avi. Per entendre'ns, Giuseppe Bresolotti podria ser el Nàpols el que és Migueli en el Futbol Club Barcelona. Una institució amb una trajectòria paral·lela. Quan entrem ja en els 5 darrers minuts de joc de la primera part, porta la pilota al Nàpols, intenta tallar Ruud Gullit, guanya l'esfèrica al Milan. Atenció a aquest home, a Ruud Gullit, perquè té nova oportunitat. Se'n va Gullit, s'estira i sortirà Garella. Atrapa i serveix amb la mà. Ruud Gullit és sempre un home perillosíssim. Encara que recordin l'excepcional marcatge de Josep Maria Gallard en el partit d'anada de l'eliminatòria de la Copa de la UEFA, que es va disputar a l'estadi Via del Mare i que va significar l'eliminació del Milan a la Copa de la UEFA. I recordin també les paraules de Clemente quan es va enterar que precisament Gullit havia estat elegit millor jugador de l'any 87. L'entrenador de l'Espanyol va dir, doncs a Gallard l'haurien de donar el premi al Sacan d'Or del 87. Per ara ha estat l'únic home que ha aconseguit que Ruud Gullit no fes cap gran actuació en un dels seus partits, perquè Itàlia pràcticament és sempre el millor de l'equip i en una classificació que s'ha fet d'aquests primers mesos de l'Scudetto, Ruud Gullit també ha estat elegit el número 1 per davant i amb diferència de molts jugadors, com Maradona, com Van Basten, com Schifo, com la majoria de les grans estrelles que hi ha en el futbol italià. Minut 44 de joc d'aquesta primera part, resultat a l'estadi Giuseppe Meazza, Milan 2, gols de Colombo, Birdis, Nàpols 1, gol que ha obtingut Careca, aprofitant la passada de Maradona en el minut 10 i que ha suposat la inauguració del marcador per part de l'equip visitant, el Nàpols, que com ja els hem indicat, ocupa la primera posició a la Lliga Italiana. Guanya la pilota el Milan. Per l'acció ara de Gali, obre joc cap a la dreta sobre Tassotti. Ha baixat una mica en el seu rendiment Tassotti, que ha fet un gran esforç físic. Als minuts inicials, Donadoni intenta buscar la ziga-zaga. Centra Donadoni sobre Ruud Gullit, no hi arriba. I fora. La pilota es perd més enllà de la ratlla de fons. La perillositat de Gullit
combinada amb la genialitat d'aquest jugador de Donadoni, dona com a resultat una combinació realment explosiva. Ja que parlàvem abans dels estrangers del Nàpols, hem de dir que Maradona és el 20è estranger que juga en el Nàpols en els últims 40 anys. El Tafini, precisament, va ser un dels primers l'any 65. Sivori, que feia parella amb el Tafini, l'argentí Sivori, també aquest mateix any. Després ha tingut homes com Kroll, com Ramon Díaz, com Dirceu, com el mundialista i exjugador del Sevilla, Bertoni. Ara té a Maradona i Careca, i precisament s'ha de dir un detall important. L'any 47 fins i tot va tenir un jugador albanès, concretament Kryazin, que va jugar en el Nàpols, quan ja hem arribat al final d'aquesta primera part. Recordin, per tant, doncs, aquests 45 minuts inicials de partit han finalitzat amb el resultat de Milan 2, Nàpols 1. Domini clar de l'equip local sobre el Milan que ha pres, sobre el Nàpols, volem dir, que ha pres la iniciativa en el marcador. D'aquí uns instants els oferirem les imatges corresponents a la segona part d'aquest brillant partit que s'ha disputat avui al migdia a l'estadi de joc. Servirà l'out al Milan. Ho ha fet ja Evani. Al cercle central, el capità Baresi. Cap a la dreta, sobre Filippo Galli. Xuta en profunditat. Ruud Gullit buscava la posició de Colombo. Aquest noi ha arribat i ha atrapat finalment Garella. Sense dificultats. Obrint joc amb la mà sobre Rennica, dorsal 6 del Nàpols. Al seu davant, Ruud Gullit. Xuta Rennica. La pilota va parar al camp del Milan. Hi ha hagut falta ara de Giordano. L'àrbitre del partit, el senyor Luigi Agnolin, ha assenyalat. Sembla que el Nàpols ha sortit molt obert, molt més obert, és lògic, perquè ha de remuntar un resultat advers, però faltarà veure si és capaç de superar la nutrida i experimentada defensa del rival d'avui, del Milan. Un equip que ha de guanyar aquest partit aconseguiria tornar a estar entre els millors de l'Scudetto i lluitar per aconseguir la primera posició. Al Milan aquest any n'hi han fet 6 gols, mentre que al Nàpols n'hi han fet 7. El Nàpols és qui porta la pilota per acció de Filardi. Continua encara Filardi. Per la dreta, la punta atacant, passa la pilota entre mig de dos contraris. Salta Maradona, no hi arriba, refusa el perill en darrera instància Ancelotti. Altre cop la pilota pel Milan, falta que ha comès Bagni. Hem vist com estirava la samarreta del seu company, del seu contrincant, en aquest cas. I l'àrbitre que indica el punt exacte en què s'ha produït aquesta falta. I que la falta Baresi. És Maldini. Atenció, passada en profunditat sobre Donadoni, corre per la punta esquerra, centra, falla la defensa del Nàpols, salva del corna Ferrario, però envia la pilota directament a fora. Servirà l'out Evani. Per Maldini, Colombo que salta, no hi arriba. La pilota al cercle central. Galli, Colombo, sobre Ancelotti. I posició clara de fora de joc de l'home més avançat del Milan. I atenció a la tàctica d'aquesta segona part del Nàpols. Com podem veure, Diego Armando Maradona molt més avançat. També Giordano ha ocupat la punta amb el número 9. Dèiem abans que Giordano estava fins i tot defensant la posició. Últimament, aquest jugador, Giordano, és un home que juga molt més pel conjunt, però lògicament en aquesta segona part el seu entrenador li ha dit que pugi més en accions ofensives. La centrada de Ruud Gullit la refusa la defensa del Nàpols, que és l'equip que porta la pilota encara camp propi per l'acció de Bagni. Ha deixat cap a l'esquerra Bagni sobre Careca. És aquest home. Careca passada en profunditat, ha salvat la pilota al Milan, encara però altra vegada pel Nàpols. Atenció a Filardi, per la dreta la punta atacant, i falta clara de Maldini. Ha fet caure el dorsal 11 a Filardi i l'àrbitre Luigi Agnolin ha indicat la falta. Atenció que la falta és en un lloc ideal perquè la xuti Maradona. La falta l'ha fet Maldini, un home de 19 anys, un home molt jove però amb una bona experiència, pot jugar de lateral o de central, i ha arribat procedent dels equips inferiors. El primer equip ha jugat 65 partits a primera i fins ara ha fet 2 gols. Un jugador de grans condicions físiques que
que a més destaca per la seva tècnica. Xutarà finalment la falta Giordano. A la lateral esquerra, Giordano en darrere. Xuta Bagni. Donadoni. I la pilota pel Nàpols, endarrerida sobre la posició de central que ocupa Ferrario. I aquest pel porter Garella. Portem ja 5 minuts de joc de la segona part. El resultat, de moment, el mateix amb el qual han finalitzat els primers 45 minuts, és a dir, Milan 2, gols de Colombo i Verdis, Nàpols 1, gol de Careca. Serveix l'outfield Ardi. Lluitava ara Filardi per fer-se amb la possessió d'aquesta pilota. Ha saltat novament Filardi, l'àrbitre dona la llei de l'avantatge. És ara Giordano. Talla Colombo. I endarrereix a mans del porter Giovanni Galli. Obre el joc per l'esquerra Galli. En la posició de Tassotti. Sobre Verdis. Perdó, sobre Ancelotti, dorsal 8. Perdut la pilota al Milan, la guanya el Nàpols sobre la línia divisòria del terreny de joc Rènica. Avança per Bagni. Encara continua el Nàpols. Reclamava l'out Colombo. I deu d'haver estat així. En les imatges no veiem en línia si ha alçat la bandera, però l'àrbitre confirma aquesta impressió inicial que havíem tingut de que la pilota havia rebassat la ratlla que delimita l'amplada del terreny de joc. Out, doncs, favorable al Milan a la dreta del seu atac i a camp propi. En la perpendicular de la ratlla de tres quarts, Verdis ha endarrerit, torna a avançar la pilota en profunditat. Atenció, Ruth Gullit salta, vol controlar l'esfèrica. Ruth Gullit de nou, al seu damunt Ferrara, que cau per terra. I l'àrbitre assenyala la falta sobre Gullit. Preparat per xutar la falta, Colombo. Ho fa curt cap a l'esquerra sobre Ancelotti. Xuta Ancelotti, llarg. Estira la cama Evani. A la mitja volta Evani. Atenció, Gullit deixa passar la pilota, guanya el central del Nàpols. Ferrario. Al cercle central s'emporta De Napoli, ha caigut per terra, l'àrbitre no xiula res, cop de cap de Maldini. Minut 7, amb 5 segons, Giordano, entre mig de dos contraris, ha posat molt bé la cama Baresi, torna a recuperar el Nàpols. Però finalment toca Giordano. Quan hi haurà out, a la dreta de l'atac del Nàpols i finalment la defensa del Milan canvia pel porter Giovanni Galli. I cridòria a la graderia on els aficionats del Milan veuen com a poc van passant els minuts favorables al seu equip que està guanyant per 2-1 el líder de l'Scudetto, el Nàpols de Diego Armando Maradona, quan porta la pilota Gullit. Ha centrat sobre el cap de Verdis. Ara té problemes Ferrario, que intenta evitar que Donadoni es faci amb la pilota. Atenció, altre cop Verdis, refusa novament la defensa del Nàpols. Més agressiva en aquesta segona part que no pas en la primera. I això també obliga que els homes del Milan s'hagin d'aplicar més contundència i que caiguin en el parany de les faltes. Porta la pilota el capità del Nàpols. Maradona ha deixat ara per De Napoli. De Napoli intenta desfer-se del marcatge d'aquests dos rivals. Maradona. A la mitja volta Giordano. Talla Colombo. Gullit. I falta de Ferrara sobre Ruth Gullit. Minut 9 de la segona part. Podem veure com Ruth Gullit està marcat molt a prop per Ferrara, un jove de 20 anys. La quarta temporada en el Nàpols va arribar al primer equip procedent del planter. Ha jugat 67 partits a primera i ha marcat fins ara 2 gols. L'any passat, precisament, es va convertir en la gran revelació del campionat i sembla que està superant perfectament aquesta responsabilitat.
I han observat en aquesta jugada el perill ara que ha creat sobre la seva pròpia porteria Tassotti i sobretot la baixa forma en què sembla trobar-se Diego Armando Maradona, un Maradona que juga molt més endarrerit del que en ell és habitual. Vist com Maradona tenia dificultats per continuar amb la pilota després que creés aquesta jugada que han vist al centre del camp, quan guanya la pilota el Milan. Verdes traspassa la línia divisòria del terreny de joc, que és a camp del Nàpols, ja busca l'eix vertical atacant del Milan. Atenció a la passada que talla en posició central defensiva Ferrario. Guanya Ruud Gullit. Gullit cap a la dreta per Colombo. Centrada Colombo sobre el segon pal, quan sortia Garella i preparat també per una possible rematada aquest jugador. I hem de tornar a parlar de Diego Armando Maradona, un home que el passat dia 11 de desembre va renovar el seu contracte fins l'any 1993. Curiosament, aquest acte va ser transmès en directe per la RAI, quan el jugador estava a Roma per saludar el president del seu país, de l'Argentina. En el seu anterior contracte acabava el 30 de juny i precisament Maradona cobrarà més de 1.500 milions de pessetes per aquesta pròrroga que ha fet del contracte amb el Nàpols. Donadoni ha obert joc cap a l'esquerra sobre Evani. La centrada d'Evani que queda curta. I veiem com el Milan torna a recuperar les brides del partit. El Milan torna a pressionar. La majoria de jugades es produeixen al camp del Nàpols. Colombo penja ara endavant. Ningú no pot aprofitar aquesta passada. I finalment qui recupera la pilota és el porter Garella. Aquest home. Diego Armando Maradona. Al seu davant Colombo. Fent el clàssic trencament de ritme que protagonitza Diego Armando Maradona. Però observin com juga endarrerit. I com no té massa sort en les seves accions. Ha perdut moltes pilotes, ho hem pogut veure durant els minuts que portem de joc. Diego Armando Maradona està recordant-se aquells moments tristos que va tenir el Futbol Club Barcelona, quan les coses no estan al seu favor, quan els marcatges són molt d'usos, quan no està en la forma necessària, doncs li acostuma a passar això. Fa uns mesos va tenir un tractament perquè s'estava engreixant massa. Tornem a veure Diego Armando Maradona bastant gras. I no és d'estranyar que les crítiques, sobretot quan viatja a l'Argentina, hem de dir que Diego Armando Maradona té pagats 12 viatges a l'any per anar a l'Argentina, li paga el Nàpols, esclar, però quan està molt temps al seu país i torna, després està en la baixa forma que avui podem observar. Pilota pel Nàpols, encara camp propi, quan portem ja 12 minuts de joc de la segona part, resultat en el marcador del Giuseppe Meazza, 2-1, favorable al Milan. Ara hi ha hagut falta, en la qual hi han participat Verdis i Bagni. La falta favorable al Nàpols. Les protestes de Pietro Paolo Verdis, el jugador més veterà del Milan. Ja hem indicat que té 30 anys. I pica la falta ja al Nàpols. Xuta Rènica. Passada que traspassa en diagonal l'amplada del terreny de joc, que no fa avançar massa metres, però Maradona desentenent-se de l'oportunitat en aquest cop d'esperó. Baresi allunyat el perill. I altre cop falta. Falta ara favorable al Milan, que posa ràpidament la pilota en moviment. Quan talla Franchini cap a l'esquerra. Bagni al cercle central. Al seu davant Verdis, al costat del qual passa la pilota sobre Ferrario. Ferrario per Franchini novament. Maradona a la ratlla de tres quarts, buscant la verticalitat de l'eix atacant. Maradona ara està marcat per Ancelotti, dorsal 8, que és aquest jugador que té la pilota i que pot passar per Gullit, encara que s'anticipa Bagni, dorsal 4 del Nàpols. Un Nàpols, l'equip que entrena Ottavio Bianchi, que està jugant amb força parsimònia, tot i que el resultat li és prou advers. Maradona al cercle central, xuta en profunditat, buscant la col·locació de ningú, perquè pot tallar Baresi. Colombo a la dreta per Tassotti, amb un rendiment inferior al que ha demostrat a la primera part. I atenció, Ruud Gullit, corre per la dreta, la punta atacant, intenta centrar, refusa la defensa del Nàpols,
I altra vegada corna, favorable al Milan. Hem pogut comprovar en aquesta jugada la velocitat d'aquest home que estem veient en aquests moments, de Ruud Gullit. Un jugador que està actuant de forma molt diferent a com el vam veure jugar contra l'Espanyol en el partit de la Copa de la UEFA. Avui Gullit està fent un gran partit, ha tingut molt bones oportunitats davant i està fent un gran treball pels seus companys. S'ha servit ja el corner, Virdis, que xuta cop de cap de Gullit, la pilota que surt desviada a la dreta a la porteria de Garela. I atenció, perquè hem vist com el Milan insisteix una i altra vegada en els corners que pica aquest jugador que hem vist, Evani, dorsal 11. Rara vegada el Milan xuta directament a porteria en el corner. Rara vegada busca la rematada aèria d'algun dels seus homes ofensius més alts, que en té i forces, i el que acostuma a fer, o el que està acostumant a fer sobretot avui, és, més que treure'n partit d'aquesta alçada superior, és sobretot crear jugades a la frontal de l'àrea gran de la porteria que defensa Garela. I s'ha de parlar d'aquest home que acabem de citar, del Berigo Evani, un home de 24 anys, que es pot dir que és un defensa, que s'adapta al centre del camp, però que també sap jugar perfectament per la banda, es pot convertir en un extrem més. És un home molt polivalent, que ha jugat 106 partits a la primera divisió i fins ara només ha fet 6 gols, però està clar que les seves accions ofensives són molt perilloses. És un home que es va formar en els equips inferiors del Milan. Hem vist una nova falta, en aquest cas contra el Milan, i la xutada ha estat Bagni, dorsal 4. Ara és Ferrara, camp propi. Avança per Maradona, el primer toc que endarrereix Maradona. L'àrbitre diu que continuï el joc, tot i que hi havia diversos jugadors que havien alçat la cama més del que permet el reglament. Ara és Giordano, dorsal 9 del Nàpols, qui juga en posició més avançada, més fins i tot que Diego Armando Maradona. I potser acabem de veure la primera errada en la passada dels jugadors del Nàpols, que fins ara han demostrat tenir una bona tècnica, una gran precisió a l'hora de donar la pilota al seu company, però en aquesta ocasió la pilota ha sortit fora. Maradona intenta prendre aquesta pilota, no ho pot fer-ho. Dona Boni al cercle central, se'n va cap a l'esquerra, posa sobre Virdis la col·locació de la pilota. I atenció, Ruud Gullit, se'n va Ruud Gullit tot sol, continua Gullit i gol! Claríssim! De Ruud Gullit, minut 17 de joc de la segona part. Quina jugada ha pogut crear el Milan. Una jugada que s'ha iniciat pràcticament al centre del camp, en la qual han participat diversos jugadors. Aquí veiem la passada de Gali sobre Ruud Gullit, com surt desesperadament el porter Garela, que no pot fer res per impedir que Ruud Gullit, millor jugador d'Europa de l'any 1987, situï el 3-1 favorable al Milan en el marcador de l'estadi Giuseppe Meazza. I quina alegria s'ha endut el jugador de color del Milan, un home que va arribar per primera vegada a ser número 1, no precisament en el futbol, sinó en el món de la música, perquè l'any 79 va editar un disc a Holanda que ràpidament es va convertir en el número 1 abans que el jugador ara del Milan es convertís en el que és avui, és a dir, en un fora de sèrie. Fa poc, precisament, Ruud Gullit va fer un concert a Milà en el qual va tocar la guitarra i va cantar la seva música preferida, és a dir, el reggae. Fins ara, en la Lliga Italiana, Ruud Gullit ha jugat els 13 partits que s'han disputat fins ara i aquest és el seu tercer gol. Música celestial, doncs, per Ruud Gullit, també en aquest partit d'avui, després d'haver aconseguit el tercer gol favorable al Milan, clar dominador d'aquest maig que estem veient i que, recordem, s'ha disputat aquest migdia al vell estadi de San Siro. I molt hauran de resar els aficionats del Nàpols, molt hauran de resar a San Gennaro si volen que se'ls arregli les coses, perquè amb un 3-1 ja és pràcticament o molt difícil que se li escapi la victòria al Nàpols, perdó, al Milan, sobretot després del que estem veient, un equip molt fort, molt conjuntat, sense fissures, amb una defensa molt segura, un centre del camp pràcticament impenetrable i una davantera molt incisiva, molt ràpida, molt veloç, sobretot tenint en compte les accions de Ruud Gullit, que com podem veure té un canvi de joc excepcional, un dribbling perfecte, i a l'hora de fer arribar la pilota al fons de la porteria, doncs com acabem de veure fa uns minuts,
té una gran facilitat per aconseguir-ho. I la falta clara que han vist vostès repetida, la falta que ha comès Pilardi sobre Donadoni, el tercer gol de Ruud Gullit sembla haver donat més ales encara al Milan, que continua pressionant una i altra vegada sobre la porteria d'un Nàpols absolutament desdibuixat, que està visquent avui la primera derrota d'aquesta Lliga Italiana de Futbol, que viu aquest diumenge 3 de gener la seva 13a jornada. I una dada que no s'ha de deixar passar és que el camp d'avui, que té moltes mides, moltes mesures de seguretat, s'ha de dir que molta policia hi ha dins i fora del camp, doncs hi ha hagut molta esportivitat a la graderia, sobretot recordant que en la jornada 11, ara en fa dos, en el partit Milan-Roma, com ja comentàvem abans, un petard va fer perillar la vida de Tancredi. La policia ha aconseguit aquests últims dies agafar a 12 tifosi que portaven, o almenys que repartien petards aquí a Milà, i sembla ser que la venda d'aquests artefactes doncs s'ha prohibit i que s'ha aconseguit, perquè fins ara no hem sentit esclatar cap petard. Per tant, és una alegria pel futbol que no es produeixin més incidents d'aquest tipus. Quan ara volia crear la jugada d'atac, Evani per l'esquerra, ha rebut falta del seu marcador i serà el mateix Evani qui posi la pilota en moviment. Doncs no, deixa finalment per Donadoni i Evani s'incorpora a l'atac. Maradona protegeix la porteria de Garella, no pas per la seva alçada. I ara Colombo ha estat el protagonista de la falta. Serveix ja Garella. El Nàpols totalment entregat. Pilardi, Ferrario. I la pilota a punt de sortir fora del terreny de joc. Ha sortit realment. Qui serveix l'out és Evani. Curt. Per Donadoni. Passada llarga, intentant canviar el sentit del joc. Ruud Gullit lluitant amb el seu marcador. Ferrara, continua Ruud Gullit. Amb força Gullit fent una demostració d'una forma física realment increïble. I pel damunt de la seva condició de gran jugador, el que és sobretot Ruud Gullit, és un atleta extraordinari. Observin la repetició. És clar que és l'única manera d'aturar Ruud Gullit. Aquesta forma que veiem d'actuar del número 2 del Nàpols, de Ferrara. En pocs segons ha fet 4 o 5 faltes, com hem pogut observar en aquesta repetició de la falta que li han fet a Ruud Gullit. Se'n va Gullit amb el Linesman. Pot ser que li hagi saltat cordill de la sabatilla o cordill amb el qual es manté la mitxeta. En qualsevol cas, el que sí era clar és que la falta és totalment indiscutible. Portem ja 23 minuts de joc d'aquesta segona part i el resultat Milan 3, Nàpols 1. Quan xuta, atenció a Garella, que no hi arriba. Ruud Gullit pot fer-se amb el control de la pilota. I acabem de veure una de les errades més tradicionals de Garella. Tothom diu, els aficionats diuen que no sap blocar la pilota, i ho acabem de veure perfectament, quan en una centrada fàcil d'aturar, el porter del Nàpols no ha pogut blocar i quasi ha fet que el seu equip passés per una vegada més per un gran perill. Quan hi ha ara out favorable al Nàpols, el serveix Pilardi, que torna a recuperar la pilota després de la combinació amb Maradona, que perd l'esfèrica, la toca Evani. Andrés Evani sobre Maldini. Maldini més cap endarrere per Baresi. I aquest, que no es vol complicar la vida, deixa pel porter Galli. Giovanni Galli obrint joc amb la mà cap a l'esquerra. Donadoni a camp propi. Al seu davant diu Armando Maradona. Gullit recupera la passada. Talla Pilardi. Bagni ara es toca el pit, reconeixent la falta que ha comès sobre Ancelotti, dorsal 8. Aquest és Bagni,
En darrere pel dorsal 5 Ferrario, en posició de central, Ferrario sobre Ferrara. Talla Maldini. No hi ha arribat ara Donadoni. Havia posat la cama, aquest és Donadoni, havia posat la cama Bagni. Ara altre cop Donadoni per Virdis. Atenció a Gullit, que és a l'esquerra pràcticament sol. I la passada de Virdis sobre Tassotti no té continuïtat com a conseqüència de la falta. Atenció, perquè la falta sembla que la picarà Ruud Gullit. No, deixa... Sí, efectivament, serà Gullit. Almenys això és el que sembla, l'home encarregat de xutar la falta. Veurem què és el que passa. Minut 25. Parin d'atenció, perquè Gullit... també és un especialista en el llançament de faltes des d'aquesta distància. Sí, sens dubte, com segurament podrem veure, té un xut molt potent, efectivament, a mitja alçada, i Garela, que altre cop no ha pogut blocar la pilota. I ha forçat que un dels seus companys hagués d'enviar la pilota a corna. Observi una altra vegada el potent llançament de Ruud Gullit, ras, i com Garela ha tingut dificultats per atrapar la pilota. Mentretant, vèiem la repetició, s'havia produït ja el servei del corna, i altra vegada Ferrario torna a donar l'oportunitat al Milan, que té l'ocasió, per acció de Donadoni, de xutar un nou corna. Ho ha fet Donadoni curt, com ja els hem explicat, no directament sobre la porteria, sinó buscant l'assistència d'algun dels seus companys. Salta ara Baresi, punt de caure per terra, recupera Tassotti. Tassotti cap a la dreta sobre Colombo. Colombo puja per la dreta, la punta atacant, al seu davant Maradona. Centra Colombo, cop de cap de Ferrario. Refusa la pilota a corna. La pilota pràcticament no es belluga d'aquesta posició. I suposem que ara Colombo, efectivament, deixa la pilota al punt de corna, perquè Colombo és un dels jugadors més utilitzats per Arrigo Sacchi en la rematada de cap. I serveix el corna una vegada més, és Evani. Veurem si ara fan jugada o pica directament. Xuta directament, refusa amb els punys Garela. Jugada típica d'un porter insegur. Baresi, Maldini, atenció Maldini. Maldini que deixa cap a la dreta, llançament, fora, d'Ancelotti. Minut 27 de la segona part. Resultat Milan 3. Gols de Colombo, Virdis i Gullit. Nàpols 1. Gol que ha marcat Careca i que ha inaugurat el marcador en el minut 10 de joc de la primera part. Una primera part que ha finalitzat amb el resultat de 2-1 favorable a l'equip local, quan serveix de porteria Garela. Al cercle central hi ha joc per alt i Virdis finalment perd el control de la pilota. I joc per alt que, com hem pogut veure, no hi ha manera que el pugui controlar el Nàpols. L'alçada, l'experiència i la força dels jugadors del Milan no permet que en la zona intermitja del camp el Nàpols pugui construir les seves jugades. Maradona està totalment esborrat del mapa i fins i tot podem dir que en aquesta segona part Careca poques coses ha fet. Aquí el tenim, una centrada, però poques coses ha fet durant aquests segons 45 minuts. Porta la pilota al Milan, ja a camp del Nàpols. Atenció a Ruud Gullit, al seu davant, el seu marcador Ferrara. Està cosint a faltes Ferrara a Gullit. L'àrbitre ara no diu res, emporta la pilota Rènica. Ha posat la cama aquest home del Milan, enviant la pilota fora. S'ha servit ja l'out. I recupera el Nàpols. Maradona. Obrint joc cap a la dreta, sobre Careca. Veurem què fa ara Careca. Hi havia fora de joc. I atenció, perquè es produirà el primer canvi del partit. Veiem com Ferrario, dorsal 5 del Nàpols, deixa el terreny de joc. I qui entrarà és aquest home, dorsal 13, Bigliardi. Es produeix la substitució en aquest minut 29 de joc de la segona part. Per tant, doncs, Bigliardi, dorsal 13, substitueix Ferrario.
I també veiem preparat per sortir Sola, amb el dorsal 14. Aquest és Sola. Dorsal 14. Mastegant xiclet després de passar la revisió dels tacs per part del línia. I Sola que entra en joc. Es tracta d'un defensa i d'un centracampista. Vigliardi és el defensa, té 24 anys. És la segona temporada que juguen al Nàpols. Va arribar fitxat del Palermo. I Luciano Sola és un centracampista de 28 anys que ha jugat a molts equips, concretament al Seregno, al Milan, a l'Espal, a la Reggiana, al Bari. I precisament la temporada 86-87 va arribar al Nàpols. Ha jugat 56 partits a la primera divisió. Minut 30 pràcticament de joc d'aquesta segona part. Domini absolut del Milan, no únicament en el marcador, sinó sobretot en el terreny de joc. Quan ara l'àrbitre Luigi Agnolin, a 45 anys, nascut a la Campània, és qui ha indicat la falta. Pilota en possessió del Nàpols, a camp propi, arraconat pels jugadors del Milan. Ferrara, marcador de Ruud Gullit. És aquest, Gullit, clar. Ha endarrerit sobre la posició de Birdis, no ha pogut aprofitar l'assistència del seu company. Pilota pel Nàpols. Rènica envia en profunditat sobre Giordano. Imprecisió en la passada, recupera el Nàpols. Maradona que deixa passar la pilota i que evidentment avui ha protagonitzat un partit molt lluny de la forma que en ell és habitual. I ara Gullit no arribava tampoc a treure en profit de la passada llarga que acabem de veure. Rènica per la dreta de l'atac. S'ha picat la falta directament a mans del porter del Milan, Giovanni Galli. 30 anys, un home molt segur per alt. Aquest és Giovanni Galli. Obre joc ja sobre el capità Baresi. Donadoni. Donadoni en profunditat sobre Evani. Falta claríssima de l'incorporat Sola al terreny de joc. Recordin que Sola ha substituït Ferrario. I aquí la repetició de la falta de Sola, que deixa anar la cama sense massa contemplacions. Sola, a més de puntades com la que acabem de veure, és un jugador polivalent tant en funcions defensives com atacants. És un home molt intel·ligent i potser per aquestes qualitats l'entrenador ha decidit fer-lo sortir al camp, potser massa tard, perquè després d'un 3-1 i de pràcticament ja està arribant als últims minuts d'aquesta segona part, és molt difícil remuntar el resultat en contra. Atenció, novament jugada de penetració, Donadoni que xuta i gol! Quina errada més clara de Garela. El xut innocent de Donadoni era molt lluny, la pilota tenia una mica d'efecte, com podran veure en la repetició de les imatges, però en qualsevol cas, mai la lògica podria fer pensar que Garela tindria dificultats per aturar aquest xut. Observin. Quina errada, ja ho dèiem abans, un jugador que fa grans aturades, però que té errades com aquesta. Una errada que, precisament, li costa ja definitivament el partit al Nàpols. És pràcticament una humiliació la que ha rebut l'equip de Diego Armando Maradona aquí, aquesta tarda, el Giuseppe Meazza. Aquí veiem el xut de Donadoni com Gullit s'aparta de la trajectòria de la pilota que arriba al fons de la xarxa de Garela. Minut 33 de joc. Minut 33 de joc d'aquesta segona part. Resultat en el marcador del Giuseppe Meazza, Milan 4, Nàpols 1, gols de Colombo, Birdis, Gullit i Donadoni, amb la col·laboració de Garela, avui un amic del Milan. I per part de l'equip visitant del Nàpols, l'únic gol l'ha obtingut Careca en el minut 10, aprofitant la passada de Diego Armando Maradona, un Maradona molt lluny de la seva forma habitual, que ha estat una caricatura d'aquest gran jugador que és Diego Armando Maradona, però que avui no ha tingut realment el sant de cara. I també
Lògicament, per perdre temps, el resultat ja li va bé a Rido Sake, que fa sortir dos homes de la banqueta. Creiem que són Bortolazzi i Massaro, perquè facin exercicis d'escalfament, perquè puguin ser utilitzats per una possible substitució. Milan porta la pilota, ha estavellat la pilota en el cos de Maradona, el llançament d'Evani, i és el mateix Evani qui pot servir l'out. Damunt la línia visòria del tren de joc ha tocat el capità del Milan, Baresi, sobre Gali, Colombo, Gullit. Gullit sobre la lateral esquerra de l'àrea gran, intenta desfer-se del marcatge ara de Rènica, cop de cap de Ferrara i corna. I el Milan, que no en té prou amb aquest espectacular 4-1, un resultat que realment sona a impropi de la Lliga Italiana de Futbol, a la que és difícil, molt difícil, veure partits en els quals hi hagi tants gols com avui. Precisament l'any passat aquest partit, jugat al Giuseppe Meazza, va acabar amb empat a 0. Per tant, els aficionats avui estan gaudint d'un espectacle molt diferent al d'ara fa una temporada, quan el Nàpols es va proclamar guanyador de l'Scudetto. El Nàpols està veient com el Milan, que a poc a poc sembla superar-se en les seves actuacions en aquesta Lliga, pot convertir-se, després de retallar dos punts, perquè pràcticament podem dir que la victòria d'avui suposa 4 punts pel Milan, doncs es pot convertir en un enemic molt important, molt perillós, de cara a revalidar el títol que encara té aquest equip que comanda, encara que avui no ho sembli, Diego Armando Maradona. I amb aquest resultat el Milan, doncs, conserva intactes les seves aspiracions de recuperar el títol de l'Scudetto, un títol que li és advers, com ja hem indicat des de la temporada 1979. El Milan ha guanyat 10 lligues italianes, però fa 9 anys que no ocupa llocs capdavanters en la classificació de la Lliga, tot i el seu extens palmarès internacional. L'any passat, com ja hem dit, el Milan va fer 5è a la Lliga, i a la temporada 79-80 va quedar en tercera posició, però va perdre la categoria, va baixar a segona divisió, atès que el Milan, alguns dels jugadors del Milan, es trobaven implicats en el conegut afer del Totonero, l'afer de les travesses italianes, que va traspassar fins i tot els límits de l'esport i que va fer trontollar algunes de les estructures polítiques d'aquest país. Quan ara hi ha hagut llançament en fora de joc de Giordano, que ha forçat la intervenció de Giovanni Galli. I es produirà la substitució que preparava Rido Sacchi en el Milan, equip fundat per uns anglesos, per cert. Se'n va Gullit, el número 10, com poden veure, aplaudit per tots els aficionats. Entrarà Daniele Massaro. Gullit, que saluda a tots els aficionats que l'aplaudeixen, un home que juga al futbol com els àngels, que canta Rigi i que precisament s'ha pronunciat molts cops contra l'apartheid i el racisme. Precisament el títol, el millor futbolista 87, l'ha dedicat públicament a la lluita contra el racisme. I entra Daniele Massaro, un home de 26 anys. Aquest serà el partit 171 que juga a la primera divisió, ha fet 13 gols. Precisament un d'ells va ser el que va classificar el Milan en un partit de desempat contra la Sampdoria per jugar la Copa de la UEFA. Massaro va aconseguir el gol del triomf i d'aquesta manera va poder accedir a la Copa de la UEFA. Després va ser eliminat en la segona ronda per l'Espanyol. Per tant, ara el Milan intentarà lluitar per l'Scudetto i està en el bon camí. Atenció, Evani, jugada individual, puja per l'esquerra, marcat ara per Rènica, el fa caure, falta. L'àrbitre no indica res, serveix de la porteria Garela amb la mà, obrint joc cap a l'esquerra. 39 minuts gairebé de joc, 4-1, com poden veure. Resultat claríssim, favorable a l'equip local del Milan, que té, doncs, així l'ocasió de jugar en la Lliga Italiana el mal paper que ha fet en la competició europea. Milan, recordem, va eliminar l'Sporting de Gijón. El partit d'anada es va jugar al Molinón i va finalitzar amb victòria de l'equip de José Antonio Novoa per 1-0. De José Manuel Novoa per 1-0.
I en el partit de tornada, que també es va jugar a Lecce, ja que el Milan no pot disputar partits internacionals en aquest camp per les circumstàncies ja comentades, el Milan va guanyar per 3-0 sobre l'Sporting en aquella ocasió. Birdis va fer 2 gols i Gullit va sentenciar definitivament l'eliminatòria amb el 3-0 que deixava apartat de la competició a l'Sporting. I aquest és Bortolazzi, dorsal 15. Un jugador de 22 anys, fitxat aquesta temporada del Parma, va costar exactament 130 milions de pessetes i fins ara ha jugat 20 partits a primera divisió. Aquest serà el partit 21, encara que per pocs minuts, que Mario Bortolazzi jugui a la primera divisió. Bortolazzi entra en el minut 40 de joc en substitució d'Alberigo Evani, centrecampista de 25 anys i que avui ha creat força jugades de perill sobre la porteria de Garella. Falta ara de Careca, ha deixat anar la cama sobre aquest jugador, Maldini. S'ha posat ja la pilota en moviment, és l'incorporat Bortolazzi i obre joc cap a la dreta. Ja jugant a mig gas el Milan, ha caigut per terra Bagni. No sabem si s'ha fet mal tot sol o si és una de les habituals jugades de Bagni, un autèntic mestre a l'hora de fer trapelleries damunt el terreny de joc. Un jugador que, sens dubte, veurem jugar aquesta pròxima Eurocopa de Nacions que se celebrarà el mes de juny a Alemanya. Un jugador molt tècnic, molt fort, molt resistent, amb una gran visió de la jugada i una gran ambició ofensiva. Vicini, el seleccionador, compta amb ell, ha estat 48 vegades internacional. Sens dubte podrà aconseguir arribar a la 50ª a Alemanya en aquesta Eurocopa de Nacions que començarà el dia 10 de juny. Giordano intenta desfer-se del marcatge a dos contraris. Vol recuperar ara Bortolazzi pel Milan. Atenció, jugada d'atac del Nàpols. Refusa amb el cos un defensor del Milan. La pilota encara és viva. Ara el Nàpols vol recuperar terreny i mans claríssimes. Però prèviament hi havia hagut falta. S'enganxen Gali i Bagni. Xutarà la falta Maradona. Minut 42. Tot està dat i beneït ja el San Siro. Maradona que xuta. No hi arriba ningú. I atrapa el porter Gali. La pilota al cercle central. Pel que sembla, l'àrbitre ha ordenat la repetició de la jugada i continua la trifulca entre Bagni, que no calla, i els jugadors del Milan. Gali ara perd temps, passa la pilota al capità Baresi i aquest li torna. I Gali que obre joc amb la mà cap a la dreta. Hem vist un partit realment de qualitat en el joc que ha pogut demostrar el Milan. Ha dominat claríssimament els 90 minuts de partit, fonamentant el seu joc en la rapidesa del contraatac i en la força dels seus homes. I el Nàpols, per contra, no ha demostrat avui les qualitats que el situen al capdavant de la classificació a la Lliga Italiana. Després de 13 jornades, doncs, el Nàpols avui ha caigut derrotat per primera vegada des que va començar la Lliga. Efectivament, sembla que la 13a jornada, el número 13, no ha estat gaire beneficiós, no ha estat gaire aficionat, no ha estat gaire, perdó, afortunat pel Nàpols, un equip que, com dèiem, ha aconseguit arribar a la 12a jornada o a la 13a jornada sense aconseguir ser derrotat, però que avui ha tingut una actuació molt pobra, no ha pogut en cap moment superar el mig camp o la defensa del Milan. Un equip que ha actuat amb molta disciplina, amb molta seguretat, no deixant actuar els homes clau de l'equip napolità, i d'aquesta manera ha arribat al 4-1, un resultat que, sens dubte, cap aficionat, ni d'un ni de l'altre equip, podia esperar abans que s'iniciés aquest partit. El més lògic hagués estat fer un 1-0, un 2-0, fins i tot un empat, però 5 gols en la Lliga Italiana és pràcticament una cosa que no passa
més de 3 o 4 vegades durant un campionat, i sobretot quan es tracta de dos equips com el Milan o el Nàpols, dos equips cara a cara que teòricament han de fundamentar totes les seves accions en una defensa molt segura. Avui no ha estat així, hem vist futbol d'atac i el Milan ha sabut treure profit amb molta més facilitat i contundència que el rival. Minut 44 i mig. Ja l'àrbitre pràcticament no té arguments per fer pensar que ha d'allargar el temps reglamentari. Quan hi ha falta favorable al Milan, es posa la pilota en moviment. Baresi, el capità, cap a l'esquerra. En aquesta posició recupera Evani. Perdó, Massaro. Ha estat substituït. Minut 45 ara i l'àrbitre just en complir-se aquest instant i indica la conclusió del partit. Per tant, doncs, victòria merescuda del Milan. Resultat final, Milan 4, Nàpols 1. I el rostre d'Arrigo Sacchi, l'entrenador del Milan, l'equip que ha guanyat en tot mereixement aquest partit pertanyent a la 13a jornada del campionat italià de futbol. El Milan, per tant, doncs, fa un pas de gegant en aquesta lliga italiana, tot i que el Nàpols continua encapçalant la classificació després d'aquest resultat espectacular que acabem de veure.